Adéu. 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 Qui deu ser el que diu adéu? On se'n deu anar? Va, no val la pena escalfar-s'hi el cap. Els banys de les cuques de llum i el nocturn. Estic morta de gana que encara no esmorzem. Però si això és arròs blanc, Mayuko! Esclar. I a més hi ha alguna cosa per acompanyar-lo. Això sí que és un esmorzar per llepar-s'hi els dits, però com és, Mayuko? Doncs que ahir en Genzo va venir i em va tornar a portar arròs. I les prunes me les ha regalat la mestressa del quiosc dels diaris quan he acabat de repartir. Caram, quina passada! Som-hi! Bon profit! I les prunes no són només per mirar, suposo. També ens les podem menjar, oi? Sí, esclar que sí. Moltes gràcies! Ui, que bella que és la vida, i tant! Sent una pobra estudianta pelada com una rata, si m'ofereixes un banquet tan exquisit com aquest per esmorzar, vol dir que en el fons no ets tan mala persona. Què vols dir, mala persona? En vull més! Mayuko, en vull més! No pot ser. Per què? Per què no pot ser? Si te'n deixo menjar tant com vulguis en un 3 i no res, desapareixerà tot l'arròs que ens han regalat. I què si desapareix? Si no mengem per acumular reserves, quan arribi l'hivern no el podrem aguantar. Quina gana que tinc! Em moro de gana! No ens posarem pas a hivernar. Doncs jo en vull més! Ja n'has menjat prou. Agarrada, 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 agarrada! Gràcies pel menjar. Bon dia, senyor Yoshiaka. Bon dia. Tingui una beguda fresqueta. Moltes gràcies. Em venia molt de gust. Bon dia. Kotomi. Bon dia, Mayuko. Yoshiaka? Ei, que potser havíem de fer alguna reunió avui. No teníem cap reunió. És que avui no he d'anar a treballar i per això he vingut. És per això. Déu-n'hi-do la calor que fa avui, també. Té, Kotomi. Moltes gràcies. Que bo que és. Ai, sí que és veritat que em relaxo quan sóc aquí. Va, un dia que no ha d'anar a la feina, el que ha de fer és reposar força, dona. Sí. Sí. Ho hauria de fer. Ei, àvia, que arregla el bonsai. Sí. Quanta feina dona, eh? Sí. No se la veu gaire animada avui, la Kotomi. És normal que estigui tan cansada. Té tots els maldecaps que li donen aquests banys i, a més, té la feina a la ciutat. Jo encara no ho sé com ho aguanta. Sí. Deu ser això que dius. Saps què, Mayuko? Al final ha passat.
Què? Què ha passat? Tenim una reserva. Què? Han trucat per fer-ne una. I a més és un grup. Una reserva de grup? Ostres, quina sort, no? Que sí? Que sí? He trigat molt temps a aconseguir-ho, però per fi la gent s'ha adonat de la qualitat de la cuina del nostre restaurant. Això és la recompensa per tota la fermesa amb què he treballat dia a dia en el negoci. La fermesa, diu? I per això, Mayuko... Sí? Em sap greu demanar-t'ho, però em podries anar a comprar els ingredients que necessito? Jo hi he d'anar, amo? És que ha anat tot tan ràpid que no tinc totes les coses que em fan falta. Si vas al súper de l'estació hi trobaràs tot el que necessito. He fet una llista amb totes les coses que has de comprar. Dóna-me-la. Jo també aniré a comprar. Però no us entretingueu pel camí, Esclar que no, Vés amb compte. Mira, que ja ve. Que content que estava avui, el teu pare, Chie? Sí. Tant de bo tingués sempre motius per estar tan content el meu pare. És tan feliç. Però saps què? Quan veig el meu pare així amb tantes ganes de treballar com ara... Estàs contenta? Esclar. No m'agradaria gaire que el meu pare no tingués ganes de treballar. Ja hi som. Va, entrem-hi, Mayuko. Sí. Quin munt de menjar que hi ha aquí. O sigui que són així, els supermercats. Ei, Mayuko! Però què fas? Que vens o no? Sí, perdona, ja vinc. El bacon, el tomàquet, els cogombres... Què més ens queda encara per comprar? Doncs, a veure, falta oli d'oliva. Oli d'oliva. Em sembla que era per allà. Sí. Perdoni. A veure... És aquí. És això, no? Això és l'oli d'oliva? Sí, però si fregeixes la verdura amb aquest oli li dona un color molt lleig. Queda lleig? A veure, el que fa servir el pare... És aquest. Aquest és el que li agrada al pare. Diu que és el millor i que li dona més bon gust. Li dona més bon gust. A veure, què més necessitem... Ei, Mayuko! Vine cap aquí, que pots portar una altra cistella. Sí! A veure, ara necessitem col i patates. Escolta, Mayuko, per què no et cases amb el pare? Què? Que no ho veus, que el pare té un restaurant? Així no hauries de patir mai pel menjar. Però no pot ser, oi? Tu ja tens aquell nòvio de les trenes al cap, Mayuko? I ara, Chie, però quines coses dius? Que no ho veus que aquesta no és la qüestió? Ei, que només feia broma. Va, anem a buscar les patates. Quina nena. Tan aviat te la menjaries a petons com li donaries una bona bufa. Vinga, Mayuko, que no vens. Sí. Ei, noi, escolta, que em pots dir una cosa? Sí, què volies? Aquestes patates totes tenen una forma molt estranya. Suposo que hi feu descompte, no? Què? Però a totes les bosses hi ha el mateix. Sí, però la vista també és molt important. Mira quina pinta que tenen. Veig que ets llesta, D'acord, un 10% de descompte. Esclar que ens l'has de fer. Caram, sí que és llesta. Buscar les patates que tinguin formes rares. Molt bé, és una tècnica molt útil. Ei, Mayuko! Sí, ja vinc. En total són 8.124 iens. I també agafarem un gelat d'aquests que té aquí. Sí, ja el pots agafar. Ens mereixem un premi, no trobes?